Petrolis de Barcelona, Mima Aesthetic Quality i la Viti patrocinen el temps. Benvinguts un dia més a l'Espai del Temps. Avui, com a efemèride, us volem comentar, recordar el que va passar ara fa pràcticament 9 anys, els dies 14 i 15 de novembre de l'any 2001. Un temporal de gregal molt dur, després de pocs dies de tenir un primer temporal, va afectar gran part de Catalunya amb vents molt forts, més de 100 km per hora en la ciutat comtal, a Barcelona, també onades superiors a 5 metres d'altura a la costa central, i la neu va fer acte de presència en molts punts de l'interior del país, sobretot a Tarragona, Catalunya central, per damunt de 400 metres, 55 centímetres de neu acumulada a la ciutat d'Igualada, amb molts problemes en aquests indrets de l'interior, i en canvi al Pirineu la neu va caure en cotes molt superiors, de mitjana per damunt de cota 1.200 metres. Aquests dies, per sort, no tenim tant renou meteorològic, però déu-n'hi-do, de fet així es va llevar dimarts en alguns punts del nord del país, amb aquesta enfarinada, per exemple, que afectava la plana ceretana. A Puigcerdà va arribar a quallar una mica la neu, un centímetre aproximadament, però on sí que va nevar i amb més ganes va ser cap al Pirineu Occidental, en cotes altes. Veiem imatges del Parc Nacional d'Aigües Tortes i a Sant de Sant Maurici, aquí sí, amb un gruix superior als 5 centímetres. I finalment també una bona nevada cap a la zona de l'Alta Ribagorça. Aquesta és una imatge de dimarts a mig matí i havia nevat en aquests indrets en cotes superiors als 1.300 metres. Pel que fa al pronòstic, mapa isobàric previst per dimecres al migdia ens mostra com de nou un sistema frontal creuarà per damunt de Catalunya. Per tant, s'esperen complicacions, un dia bastant ennuvolat, amb poques precipitacions, almenys aquí al Vallès, però el més important, les temperatures que encara baixaran una mica més i es volen mantenir per la banda baixa el que resta de setmana. Així doncs, dimecres serà un dia fred, ja cal que ens abriguem a primeres hores, sobretot, ja que les mínimes podran baixar puntualment per sota de la marca dels 6 o 7 graus en moltes poblacions de la comarca, i al migdia, tot i algunes clarianes, les temperatures no superaran la marca dels 15 o 16 graus. Al matí, per tant, amb sol i núvols, i a la tarda amb núvols més compactes el front ens creuarà, i implicarà fins i tot la possibilitat de 4 gotes o alguns plogims en alguns indrets de la comarca. A Catalunya, dimecres, també un dia bastant ennuvolat a causa del sistema frontal. De fet, s'esperen núvols gruixuts cap a les comarques de Ponent, amb ruixats febles entre mig matí i mitja tarda. De cara al vespre ja s'obririen moltes clarianes per aquests indrets. I la resta del territori, també. Clarianes al matí, més núvols a la tarda amb alguns ruixats febles cap a la Costa Brava. I la neu al Pirineu caurà en un primer moment al matí per damunt de 1.700 metres i a la tarda ho farà en cotes superiors als 1.200 metres. Amb tot seran precipitacions de caràcter feble. Dijous, un dia ja més estable, tornarà a afectar-nos anticicló, per tant tindrem una nova treva en forma de grans clarianes, ho farà el mestral cap a Ponent, també el vent de nord, la tramuntana a l'Empordà, i al Pirineu a primeres hores encara hi haurà la possibilitat de febles nevades en cotes superiors als 1.200 metres. Doncs res més, ho deixem aquí de moment. Recordeu la nostra adreça electrònica, la del temps, per si ens voleu enviar col·laboracions, fer-nos consultes, enviar-nos fotografies, eltemps@tvsantcugat.cat. Que vagi molt bé.